En aquest tutorial veurem com passar les preguntes d'un examen a l'examen d'un altre grup en l'aula virtual. En aquest cas, pensem que volem gastar les preguntes d'un examen a un altre examen d'un altre grup que pot ser de la mateixa assignatura o una altra. Per exemple, de l'examen parcial 1 volem gastar una sèrie de preguntes, encara no sabem si totes. Aleshores el que anem a fer és exportar el qüestionari sencer, incorporar-lo en l'examen de l'assignatura que ens interessa i allí ja seleccionar les preguntes que ens interessen. Per a fer això, anirem al banc de preguntes que podem accedir des d'ací dalt, opcions, banc de preguntes. Entraríem a les preguntes, podem anar a exporta, però se pot fer des de preguntes per a veure bé quines són les que volem exportar. Anem a categories i ací triem la categoria que ens interessa, que, per exemple, pot ser aquesta, examen parcial 2, on estan les 45 preguntes que es van emprar en aquell examen. Veiem que estan totes, sí, i exportem. En quin format? Jo recomano el format de Moodle, que és la plataforma que estem emprant en l'aula virtual, i que incloga tot el que haig d'incloure per defecte, no hi ha cap problema. Cliquem i si veiem que no s'exporta i es descarrega automàticament, tornaríem a clicar. Comprovem que en la nostra carpeta de descàrregues apareixen les preguntes i continuem. Anirem a l'àrea personal, entrarem a l'assignatura que ens interessa, per exemple aquesta, i crearem. Podem crear ja el qüestionari per a insertar-les o podem importar-les directament al banc de preguntes. Com en aquest cas no tenim creat encara el qüestionari, el que faríem és entrar a banc de preguntes i a l'apartat Importa. Triaríem format Moodle, que és el que estem gastant en la manera que hem exportat. Importaríem les preguntes, que bé les podem, arrossegar, o se podrien triar des del selector de fitxers. Importem i així veiem que s'han importat les 45, està tot en verd, no hi ha hagut cap problema. Continuem i s'ha creat una categoria amb totes aquestes preguntes i es diu examen parcial 2, com es deia en l'anterior assignatura. I ara ja podríem continuar creant el qüestionari incorporant les preguntes que considerem. Moltes gràcies.